sailing, I am sailing home again. Gràcies per ser-hi a tots, a totes. Força, valor i gràcies. Moltes gràcies. Amics, amigues, companys, esportistes, entrenadors, voluntaris, benvinguts, molt benvinguts a la cerimònia inaugural dels Jocs del 20è aniversari. Benvinguts! Benvinguts als Jocs Special Olímpics. Benvinguts a tots, benvinguts, benvenidos, benvenuti, welcome. Fins ara, benvinguts als Jocs. Senyores i senyors, amics, companys, benvinguts a la 10a edició dels Jocs Nacionals Special Olímpics a Catalunya. Sigueu tots benvinguts, bienvenidos als Jocs Special Olímpics de Barcelona i Calella 2014. Bienvenidos, hermanos latinoamericanos. Atenció, que això es complica. Namaste, Indian Delegation. Shukriya, Bharat. Shalom, Israel. Baruch Haba. Equana Dejan, Mesa Ekum, Etiòpia. Bienvenue, Marroc. Salam aleikum. I ara, potser ens entendrem millor els amics de tota Europa. Bienvenue, amics de la Monaco i la Suïssa. Un gran honor ser vous présent aujourd'hui a la Catalogne. Benvenuti Italia, a tutti los italianos. Ciao e forza, in bocca al lupo. Ben af Danmark. Willkommen til Barcelona of Calella. Willkommen Freunden aus Österreich. Willkommen onze vrienden uit Holland. Amigos, friends de Gibraltar, friends de United Kingdom, welcome. Sargustov, Majar Baratov. Alegria, alegria perquè ens la contagieu, perquè les grans il·lusions que avui té aquest país hem de saber-hi afegir les vostres, perquè un país és millor si vosaltres sou ciutadans actius, reconeguts i feliços.